Parlem de jocs de taula i realment són un invent que no és un invent de fa 4 dies. De fet, tenen una història de més de 5.000 anys. El primer que es recorda és un que es diu el Real Coco de l'Ur, que va ser descobert no fa molts anys a una tomba reial a la ciutat d'Ur, Mesopotàmia, ara Iraq. No? I com ells hi ha uns quants més, també del 2600 abans de Crist, com és el Go a la Xina, o com és mira, aquí tenim un, els Mancala, els Walis a l'Àfrica Occidental, Sèneca a l'Egipte, i d'allà fins als nostres dies. I de fet hi ha molts d'aquests jocs que, com el parxís, que el tenim aquí, qui no té un parxís o no ha tingut un parxís a casa, o la oca, o els escacs, o el backgammon, el mahjong, no? Que són jocs que han acompanyat a les famílies de sempre, no? Jo quan un joc com aquest que acabem d'anomenar, no? Transcendeix la societat, 5.000 anys que els ha creat, és sempre perquè connecten amb alguna cosa molt profunda de l'ésser humà. No? Alguns d'aquests jocs, com el Go, de la Xina i el Japó, o el mateix Mancala, el continuem jugant avui dia. No? Dit això, ara estem en un explosiu. No? Per què? Pues perquè des de mitjans del segle XX, aproximadament, comencen a aparèixer el que diem els jocs de taula moderns. Per fi es reivindica la figura de l'autor, sabem que els ha creat, i apareixen infinitat d'autors, creadors de joc, il·lustradors, distribuïdores, editorials, fires, amb una veritable explosió d'aficionats als jocs de taula. No? Que hi ha jocs de taula per tots els gustos. És impossible que no t'agradi cap, no? Què tenen? Per què ens agraden tant? No? Per què ens enganxen? No? I ens enganxen perquè, sobretot perquè ens suposen un repte. Tots els jocs de taula et posen un repte al davant i a les persones ens agrada els reptes. No? I aquests reptes fan que passin moltes coses en el nostre cervell. No? I és que totes les funcions executives, per exemple, es posen en marxa. La memòria, la planificació, l'atenció, la flexibilitat cognitiva, tot això ho necessitem per poder jugar. Però, a més, són jocs que ens regalen moments en família, moments de colla, d'amistat. És igual el joc que imaginem, que ens està parlant de conèixer unes normes, acceptar-les, respectar-les, esperar el teu torn, acceptar els resultats de l'atzar, guanyar, perdre, crear defenses de la frustració. Tot això és el que passa mentre juguem amb aquest espai de creació de records col·lectius compartits meravellosos.